Tens la personalitat suficient com per realçar allò que abans podia ser una miqueta... una cosa que tu no t'agradés de tu? Parlem. Això dus del nas. No, ho has dit tu. Toni, no m'enganyis. El meu nas em sembla de puta mare. Tinc que plomar amb un nas. Exactament. Però el nas és una cosa que es veu, que sobresurt i que, per tant, televisivament no es el pot ignorar, diguem-ne, no? Escolta, què és del que et sents més content a nivell professional, tant de tele com de ràdio? De llarg d'aquests anys, perquè tu... El programa de ràdio que faig ara a mi m'agrada molt. Flipes, t'agrada. Minoria absoluta. M'ho passo... És a dir, l'equilibri perfecte entre que m'agrada com queda i m'ho passo bé fent-ho, saps? Aleshores, per tant, ideal. En televisió hi ha coses que m'agraden més, hi ha coses que m'agraden menys, i no forçosament les que han tingut més èxit són les que m'agraden més a mi. Però ho porto bé, cap problema. Ara estic disfrutant bastant també amb el que fem a Antena 3, que ens dona molta feina, però que també és molt agraït. Sí, però això és una moguda. I a més, sí, té acceptació. S'havia provat fer coses d'aquest tipus, paròdia, polítics, anys enrere, i sí. no va quadrar. I a cop i volta sembla que això està creixent no, bé. No és fàcil, no sé. No, nosaltres també ens està costant, estem picant pedra. Sí? Però, clar, és un programa en què... Cada tot el que es diu està escrit prèviament. Això és que és una feinada immensa. Cada programa són una vintena de sketchos molt curts. S'han de pensar, s'han d'escriure, després s'han de gravar. Llavors, pràcticament es pot dir que no fem altra cosa al llarg de la setmana. What good is sitting alone in your room? Or come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Això és un temazo. Que, a més, va, també, bueno, que això que parlàvem de bona també va ser una remesca que vam fer fa un parell d'anys. I després, la millor música disco als anys 80. La millor. Tenim una peça dels anys 80... Tenim, entre coses, Tarzan Boy... Home, aquella, Baltimora. Eh? Sí o no? Sí, senyor. Hòstia, puta, sí, senyor, tio. Sí, senyor. Que bo! Ahí es paga l'espagueti. Ken Laszlo. Sí, senyor, l'espagueti d'ell. Hòstia. Clar, 36 anys, dius, eh? Sí. Clar, som pràcticament... És que això, aquesta música, això el millor, no tornarà mai més. I el Silver Pocholi, millor Barcelona, jo tinc el corrent a la plaça de tots. Que brutal. I després hi havia també... Quina era aquella? En aquella època començava també Michael Jackson. Michael Jackson. També teníem el Mike Oldfield amb el Moulin Shadow. Mike Oldfield, el Tubular Bells. El Tubular Bells, exactament. I l'Alan Parsons Project. La música d'Estudio Estadio... Exactament. Era de l'Alan Parsons Project. Exactament. I, per exemple, ara tinc tres grups. Posem la música, sisplau, que l'Enric està gaudint. Espectacular, eh? Tenim el Tarzan Boy. Ara tu t'imagines, ja, a la discoteca, jo me'n recordo anar amb New Silvis allà a Castelldefels, entre Castelldefels i Gavà. Sí? Bueno, jo n'hi havia estat, però vull fer una pregunta. La Vespa, Primavera. Home, jo no tenia la Primera, tenia la PK. Ah, sí? I estava de moda els jerseis Privata. Privata? Sí. D'acord. I el... Espera't. I el d'allò, com es deia? Privata. És veritat, no. Hi havia les dues marques aquelles. Ocean Pacific. Sí, senyor. Sí, senyor. OP. I les nàutiques. Les Pielsa, que anava amb els cordons així lligats. Exactament. I després hi havia una altra, també. Hi havia el... Ostres, el jersei. La Cos. No, bueno, la Cos. La Cos ja era de sempre, no? Però què hi havia? Les Nike començaven. Les Nike començaven. Llavors, a més, a l'època també tenien les Victoria, aquelles que no sé per què es van posar de moda. Mistral. Mistral. Hòstia, és veritat. La bossa Mistral. Te recordes la bossa amb la boleta de gol? Exactament, que a més... Hòstia, tios, ens estem emocionant, eh? Deu pensar, aquests tios se'n van llaios. No, a mi m'encanta. Som de l'època dels 70, tios. Bueno, escolteu una cosa, avui tenim un gran programa. Tenim grans programes, cada dia passen mil coses i avui estem contents. Per què? Doncs perquè un amic nostre, seguim amb la tradició de defensar la música i la cultura del nostre país, i com que sabem que ens mireu de tot arreu, esteu allà, i sabem que estem a l'altre costat, avui tenim un regal especial per nosaltres, i la setmana que passada doncs repassàvem a través de... Doncs, per exemple, no sé, va venir el Gerard Quintana, i hem tingut doncs el Marc Parrot, i també hem tingut ahir, per exemple, si serà més lluny... No, ahir no, ahir no. Sí, ahir vam tenir Sidonia en el programa de nit, i cada dia... Quants programes devem portar, Miqui? 50? 60? Aproximadament, no? Cada dia, tios, amb aquest nivell, de fora, de l'estranger, d'aquí el país, que si ara l'Itxis, que si ara la cara mecànica, que si ara aquest, que l'altre... Però avui és un dia especial, perquè jo crec que aquest és el setè disc, si no m'equivoco,
perquè aquests tios no paren. Estem parlant dels Whiskins. Avui els tenim en directe. Bueno, no tots. Venen empaquetats i es porta dintre del cort el Joan Masdeu. Fora aplaudiment per Joan Masdeu, que és avui entre nosaltres. Joan! Bona tarda. Què tal? Com estàs, tio? Molt bé. Campions. Molt bé. Sí, què tal? Bueno, tio, accidentat, perquè avui he vingut a correcuita, tio. Jo també, tio, la Renfe. On estàs visquent, Joan, ara? A Reus. A Reus. També ho porto el cor igual que els altres companys. Hosti, tu, està rica, tio. Escolta, et diria que segueixis al sofà, però seu en aquesta part, que està més seca. En aquesta part, eh? Te li he fet una patada a la bossa. Sí, aquí. Va. Estic buscant el culpable, no el trobo. He fotut una patada a la bossa i saps què ha passat? Que he donat justament on hi havia una ampolla d'aigua. I la bossa, tota plena d'aigua. Sí, tu vés fent així, Miqui, vés fent així. I sabeu per què ha passat? Perquè aquest tio, aquest tio... Vinga, Miqui, Joan, te'l vull ensenyar. Aquest home... Aquest. El càmera, aquest. Aquest. Aquest tio que veiem ara... El Miqui. Sí, el Miqui. Que l'estem veient de darrere. A veure, fes un plano frontal d'aquest tio. Aquest tio. A veure... Un plano frontal d'aquest tio, aquest tio. Vés de rebre amb alegria. Vés de posar-se content perquè ja sortia i ha vingut forçosament, quasi que m'ha tomat un taxista. Aquest tio l'únic que ha fet ha sigut rebutjar-me com a amic. I no ha tingut prou amb això, sinó que he tingut a fotre patada la meva bossa. He trencat l'aigua, qual cosa significa que el meu disco de Coldplay, de U2, el teu, Joan Masdeu, el de Whiskins, ja ho està. No. Ara m'ha collonit. A mini vídeo. Un minut? Hòstia, puta, tinc que cobrar doble, tios, avui. Una payasada.